Buen día, Tulina. ¿Y tú qué es? Tulí Bonjan, para servirlo. Sí. Tulí, ¿y qué? No, Tulí. A veure. Deixa que et veig. Mira, ja. Ui, que guapa que estàs. I ja estàs casat. Ah, sí. I el Tulí, com està el Tulí? El Tulí està molt content amb la seva nova feina. Ai, molt bé. Ara ja tinc un treballador, però un que val per veu. Un bon treballador. Apa, fes via. Però, i si em cau? No et caurà, va, vinga, va, amb una mica rapidesa, eh? Vinga, va, va, alegria. Ves això ara. Potser sí que serà un bon estalvi, eh? Quantes coses podré fer amb la Pepa Carmaceta? Quantes coses podré fer? Quants pastissos estic fent amb la recepta de l'àvia d'Ama? Els gustos estic fent i a tothom jo els vendré. Ai, com ets, sempre t'estàs dormint, eh? Vinga, va, a treballar. Però què fa vostè aquí? Què faig? A l'atropellar. Però si no pot estar malalt. Ah, no serà res. Escolta, titellaire, tinc una idea. Digue. Què et sembla si comparteixo amb vosaltres totes les llavors de la meva carbassa? Em sembla una idea fantàstica. A mi m'encantaria tenir una carbassa a casa meva. I a vosaltres us agradaria? Sí?